Quan fem un rectangle, es creen dues zones. Fixem-nos-hi. Una zona que queda dins el rectangle i una altra zona que queda fora. Es pot estar dins del rectangle o fora. Però si en som fora, com entrarem a dins? Potser saltant la línia? O encara més fàcil, obrint-hi una entrada.